País Valencià ha experimentat un creixement completament anormal i desmesurat en les darreres dècades, fruit del disseny absurd i assassí de l'estat espanyol. Soc el professor Abrasí. Avui vos explicaré les diferents classes de votants de PP Vox del País Valencià, els pandorgos, els fatxes, els feixistes, els colons inadaptats, animals de sèquia en diners, policia, guàrdia civil i exèrcit. Els pandorgos són el grup més important a l'església i al puticlub, sobretot al puticlub. El fatxupetí és la seva prenda de roba favorita, un misteri. El misteri del fatxupetí els envolta. També el d'algunes camises absolutament coents. Tenen intel·lectuals d'alt prestigi com a referents. Els fatxes són els continuadors naturals del règim de Franco, en la seva vessant política, mediàtica i empresarial. Els seus seguidors no es tallen tant com els pandorgos i no guarden les formes, però en realitat es tracta de la mateixa gent en dos cubates de més. És a dir, són els mateixos, però en dos cubates més. Els feixistes són directament gent molt perillosa, culpable de crims, assassinats, pallisses a gent pel carrer i violència política al nostre país. Solen tenir molta impunitat amb l'ajuda dels jutges, que fan que se n'isquen de rosetes. Són els mateixos que els pandorgos i els fatxes, són els que s'han pres 4 cubates. És a dir, són tots els mateixos. Els colons inadaptats són en realitat el grup més nombrós del País Valencià i són utilitzats pels fatxes per a manipular-los en contra de la cultura del país, com estos amables senyors. I també hi ha alguns que venen d'Amèrica, com aquesta senyora tan graciosa, que aquí podem veure unes imatges a la dutxa. En un país on els científics s'han d'exiliar i els amos d'un restaurant se fan d'or, els animals de sèquia en diners abunden molt. N'hi ha molts. Osbeck és el grup terrorista que els protegeix. Aquí en tenim un membre destacat. És de veres que no podem generalitzar. No tots els guàrdies civils, policies i membres de l'exèrcit són uns fatxes. Només el 98,9% són uns fatxes de collons. Però fatxes de deberes i perillosos. Aquí tenim a l'exèrcit espanyol en el seu màxim esplendor. Aleshores, si està així, jo me pregunto, les esquerretes de merda, a què vos dediqueu? Què és el que feu? Per a qui treballeu? Per a tots estos fatxes que no vos votaran mai? Per què no vos dediqueu a il·lusionar als vostres votants que no van a votar? Cabrons!